Aquest dimarts es va constituir el Senat a Madrid. L'únic garrotxí a la cambra alta la propera legislatura és Josep Quintana, d'Esquerra Republicana, que va prendre possessió del càrrec amb aquestes paraules. ¿Juráis o prometéis acatar la Constitució? Per la llibertat, per l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels exiliats, fins a la proclamació de la República Catalana, per imperatiu legal, sí, prometo.